molt benvinguts i molt benvingudes a una altra edició del Pica Lletres. 15 programes portem ja de classificatòries. Això vol dir que avui serà l'últim programa abans de saber quins quatre centres educatius seran els que arribaran a semifinals. De fet, al final del programa d'avui ho sabrem i això ja ens donarà peu a saber aquests quatre noms per tal de començar les semifinals. Ja sabeu, eh? aquí al Pica Lletres el que volem és lletrejar paraules, sobretot, i després alguna prova diferent. I ho fem sempre amb alumnes de secundària que ens acompanyen. I avui ho fan l'Àngel, la Joana, la Clara, eh, en el FEDAC Cerdanyola anunciat. En el grup B, això vol dir que ja varen tenir el grup A en algun moment. I també tenim a la Rosa, l'Adrià i a l'Abel amb l'Institut Forat del Vent, també amb un grup B. Doncs estem a punt de començar, però ens falta, com sempre, una última cosa, que és repartir la possibilitat de salvar-se si cometen una errada, que és la vida, en forma d'estic. Ja sabeu, aquest element esportiu que aquí al Vallès és especialment important perquè tenim forts equips que es dediquen a l'hoquei okay, i nosaltres ara sí, ja ho tenim tot preparat, els equips estan a punt, el públic també, el presentador, tothom, nivell 1. <totipen -se> I al nivell 1 ja sabeu que ens dona la possibilitat de començar a donar punts. 10 punts per paraula ben lletrejada. Màxim 5 lletres, verbs amb infinitiu, no hi ha homòfons. Comencem. Àngel, vinga per tu, eh? La primera paraula és... SONET. SONET. S-O-N-E-T. És correcte, molt bé. Rosa, la primera paraula per tu és... BAJA. Baixa. Baixa b alta a x. A. Espera un moment, espera, abans de que perquè he vis que has dubtat una miqueta, val? Jo te la repeteixo. La paraula és baja. Baja. B alta a. Tot... Incorrecte, aquesta paraula s'escriu en B baixa. Baja, home. Baja, home, eh? Baja és una exclamació, baja, eh? No passa res. Mira, de moment rosa em quedaré si et sembla amb l'astic, que vol dir que ja no tens vida, però continues jugant. Sí? Vem cap a l'altra banda cap a la Joana i Joana, la teva paraula del primer nivell és flaca F-L-A-C-A -A. és correcte La, hauries de repetir la paraula abans de lletrejar-la, per tu, eh? perquè és més fàcil de visualitzar. Val? Uh, Adrián, vinc amb la teva paraula, que és fluor. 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 F-L-O-O-R. Molt bé, fantàstic. Anem cap a la Clara. Clara, la teva paraula és liana. Liana. L-I-A-N-A. -A. Correcte, molt bé. I ara arribem al final del primer nivell, va, i ho fem amb tu, Abel, i aquesta és la teva paraula. Aigua. Aigua. A-I-G-U-A. Molt bé, correcte. Ja ho veieu, està tot pràcticament igual que quan hem començat. La Rosa ha perdut una vida, però ella continua jugant. Nosaltres deixem el nivell 1 i anem al nivell 2. I el nivell 2 ens serveix per poder donar a acumular 20 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 8 lletres, verbs amb infinitiu, no hi ha homòfons. Doncs, Àngel, preparat? Vinga, la primera paraula per tu és filipí. Filipí. F-I-L-I-P-I, amb accent. Molt bé, fantàstic. Molt bé. molt bé, molt bé. Estic encantat amb el públic que tenim avui, perquè aplaudiu, i a més aplaudiu amb força, força ganes, eh? Està molt bé, està molt bé. Continueu igual tot el programa. Vinga, Rosa, la teva paraula és... Tampoc. Tampoc. T-A-M-P-O-C. Molt bé. Molt bé. <'ha> Doncs la teva paraula serà, ara, Joana, la propera, copilot. Copilot. Eh, C-O-P-I... -P Incorrecte. Dues coses. Has, dit, has dubtat també veu alta, has fet A, A, i després t'has fet una embolic amb, amb la P. Has dit dues vegades la P, has dubtat, t'ha escapat aquest e, e, que per nosaltres és una vocal, és una E. Val? No passa res, perquè tens encara una vida, que ara sí que me l'hauràs de donar, l'estic aquest, jo el, el deso aquí, i de moment continues jugant, no passa res. Anem cap a l'altra banda. La teva paraula, Adrián. Còmplice. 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 C-O-M-P-L-I-C-E. Incorrecte, aquesta paraula és esdrúixola i per tant aquesta porta un accent que en aquest cas és obert. Accent obert, paraules esdrúixoles, en recordes, sempre s'accentuen. No passa res tampoc, Adrià, perquè encara tenies la vida aquí, que la deixem al costat de la vida de la Rosa, i continuem, i ho fem anant cap a l'altra banda, anant cap a la Clara, per llançar-te la teva paraula, que és definir. Definir. D-E-F-I-N-I-R. D -E -F -I -N -I Correcte, molt bé, Clara. I l'Abel, que va tancant nivells, val? ara tornes a tancar el nivell 2, doncs ho fas amb aquesta paraula. Mira, Abel, la teva paraula és golejar. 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 G-O-L-E-J-A-R. -E -j -a -r. Bé, fantàstic. Bé, bé. <coughs> bé. Doncs vinga, superats els dos primers nivells, encara tenim tot el personal aquí a plató, això vol dir que els dos equips estan complerts, i ara el que fem és que continuem amb una prova que ens encanta, i es diu l'embarbussament. Som-hi. L'embarbussament ho farem amb aquest targetó que tenim aquí al damunt de la taula i el que farem és que repartirem cap a un costat i després cap a l'altre l'embarbussament. Decidiu qui dels tres és l'encarregat de llegir-lo i després, a poc a poc, els italians dirien piano, piano, val? doncs eh, l'haurem de llegir. Sí? Doncs vinga, som-hi, aquí us deixo l'embarbussament. La primera cosa que heu de fer és us el mireu, decidiu, per tant, qui dels tres llegirà. Vosaltres, mentre estan a casa, que no podeu fer res, bueno, a part de veure'ns, us podeu descarregar l'aplicació del Picalletres, eh? amb tauleta o amb mòbil, i jugar, com ho estem fent aquí a plató, i a més a més podeu passar una bona estona i reforçar el català, que sempre, que sempre va bé. Mm? Com ho tenim, això, nois? Tenim bé, qui llegirà? Ja? L'Àngel. Doncs vinga, quan tu vulguis. Una dona paiatera pela pois i fa amb la pell penjois que semblen de vellut però són de pell de Doncs el que hem de fer ara és escoltar el jurat, aviam què diu. Doncs no, t'has embarbussat i has invertit l'ordre d'un parell de paraules. Amb la pell l'has posat eh, després del que tocava. No passa res, no acumulem els 25 punts, Àngel, no hi ha cap mena de problema i continuem. I ara anem cap a l'altra banda i fem el mateix. Aquí tenim el vostre embarbussament, haureu de decidir qui dels tres el llegeix, us ho mireu tranquil·lament amb calma, val? vosaltres a casa tranquils. Això dels embarbussaments, de nhi do eh? déu nhi perquè, clar, sembla la cosa fàcil, és una frase, però llavors quan comences a recitar-la, doncs et pots embarbussar, per això es diu embarbussament. Eh? Ja tenim clar qui ho ha de llegir, això. Abel, ho llegeixes tu? Sí. Doncs quan vulguis, vinga. Hi ha un venedor de València que ven amb buits buits, desembussats i coladors ben foradats que colen tot el que sigui coladís. És correcte, molt bé. Sí. Passem aquí. Sí. Molt bé, doncs ara sí que fem acumular 25 punts que pugen al seu marcador i els tenim allà. Al final del programa veurem quants n'hem acumulat. I nosaltres, sense aturar-nos, ens en anem al nivell 3. Mm -hmm. positivo. Ara fa 20 anys vàrem néixer com una empresa de serveis educatius, esportius, culturals i de lleure. Volíem que ajuntaments i escoles, a més d'altres col·lectius i particulars, tinguessin un referent a l'hora de muntar les seves estructures i les seves activitats. 20 anys més tard, més de 800 persones han treballat i han fet possible els nostres somnis i, a més, també els vostres. I tot això en contacte amb la natura. I recordeu, a Organitza treballem amb i per les persones. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland. Festes d’aniversari i infinitat d’atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vina a Sport Centerland. Més viu que mai. I al nivell 3 la cosa es comença a complicar una mica perquè tenim paraules eh, que, si les lletregem correctament, donarem 30 punts, màxim de 10 lletres, a aquestes paraules, vers amb infinitiu, i no hi ha homòfons. Àngel, la primera paraula del nivell 3, que és la que ara mateix et diré, és aquesta. Propostes. Propostes. P-R-O-P-E-S-T. Incorrecte, la vocal que hi ha entre la P i la S no és una E, és una O. Has dit propestes. <laughs> no passa res. Propostes... Mm, és teu? No. Ah, sí, aquest sí. Aquest és el teu i aquest ara serà meu, val? I continua jugant. No passa res. Vinga, aplaudiu-lo, no? Rosa, compte que no tens vida, eh? Has d'anar molt segura, molt segura. Vinga, la teva paraula. Driblatge driblatge. Drib... Drib... Jo te la torno a dir, tranquil·la. Driblatge. Driblatge. D, R, I, B, baixa. Incorrecte, aquesta B és alta. Driblatge de driblar, eh? és amb B alta. Val? A l'aplaudiment que t'estan fent tots, com que no tens vida, de moment has de seure en aquesta cadira i nosaltres continuem. Anem cap allà. Joana, la teva paraula a nivell 3 és Monoplaça. Monoplaça. Eh, M-O-N-O-P-L-A-C, trencada A. No et la podem donar per bona, perquè també és dubtat, en veu alta. Has fet E i E, com t'hem dit abans, és el nom d'una vocal que es diu E. Exacte, has lletrejat molt bé, però com que entremig vas fent aquests dubtes i els, fas, els manifestes en veu alta, clar, els manifestes en forma de vocal, eh, i llavors hem de comptabilitzar. No passa res, passa que t'hauràs de seure, perquè no tenies una vida, i et farem aquest aplaudiment, és això, eh? Molt bé, seguim. Adrián, la teva paraula del nivell 3 és avinagrar. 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 A, B, baixa, I, N, A, G, A, R. Incorrecte, t'has menjat una R entre la G i la A. Has dit a vinagar, eh? Faltava la R de vinagrar, val? També l'aplaudiment per l'Adrián, perquè tampoc tenia vida, i l'Abel continues. Queda sol, Abel, i hauràs de defensar-ho tot solet, no passa res. Som-hi, Clara, la teva paraula. Ministeris. Ministeris. M-I-N-I-S. S T E R I S. Molt bé, Clara. Vinga, Bel. Estàs aquí, tu sol, tens una vida, per tant, tranquil, val? Pren-te calma. La paraula del nivell 3 per tu, la que toca ara és papallona. Papallona. P A P A L L O N A. Molt bé, fantàstic. Doncs el tercer nivell, que ja ha fet una mica de mal, perquè ja tenim alguns concursants que estan ara mateix eliminats, i nosaltres continuem, i ho fem amb una prova, que ja veuràs com us agradarà a tots, i és el Barbarisme Intrus. <fixi> Barbarisme intrus, recordeu que és la prova on teniu el pulsador aquí al davant, això vol dir que heu de ser ràpids, eh? que heu de ser llams, i llavors del que es tracta és que jo diré tres paraules, de les quals una és un barbarisme intrus, és incorrecte en la nostra llengua, en el català. Per tant, quan identifiqueu aquesta paraula, espereu que jo, jo hagi dit les tres i ja podeu prem el botó, s'encendrà la llum, amb dret a dir la resposta correcta, i si us equivoqueu, l'altre equip podrà fer l'efecte rebot. D'acord? Doncs les tres primeres paraules són aquestes. Tírria, aglomeració, desfile. Doncs aquí l'Àngel que ha anat prou ràpid. Digues. Desfile. Desfile. Eh, jurat, desfile és un barbarisme. <tots> és... és un barbarisme i ara sabrem el per què. Eh? En català, de l'acció de desfilar fent files, ordenadament en diem desfilada i no desfila. Molt bé, això ho sabíem, eh? era, era prou clar, oi que sí? Molt bé, doncs continuem amb una segona tongada de paraules. Eh? Igual, tenim els llums apagats, aviam qui és el que s'espavila i pot eh, prema més ràpidament el, el botó. Les paraules són aquestes. Plantilla, sòtan, xato. Plantilla, sòtan, xato, Sòtan. Doncs l'Abel diu que Sòtan és un barbarisme, que se'ns ha colat. És veritat? <tots> Jurat, digue'ns alguna cosa. Doncs us diré que en català de l'habitació situada per sota... del nivell del carrer no en diem Sòtan, sinó que en diem soterrani soterrani, eh, una paraula força coneguda i que utilitzem sovint, soterrani i no sòtan, val? Doncs molt bé, arribat a aquest punt, a on el que volem és ràpida ràpidament saber quants punts tenen el Fedac de Cerdanyola en i l'altra banda l'Institut Forat del Vent. Aviam, eh, volem punts. El grup B del Fedac Cerdanyola anunciata de Cerdanyola del Vallès ha aconseguit sumar fins ara 125 punts. Aplaudiments, sisplau, 125. <laughs> I el grup B de l'Institut Forat del Vent, també de Cerdanyola del Vallès, n'han aconseguit sumar fins ara 140. 140 punts. <tots> doncs molt bé, no patiu, eh?, que tenim la prova 4, el nivell 4, el nivell 5, i encara tenim la prova de la definició amagada, que ens donarà l'oportunitat de sumar-ne molts de punts. I és el que anem a fer. I mm, comencem de seguida, perquè el que volem és arribar ja al nivell 4. I al nivell 4, la cosa complicadíssima, no del tot, però déu nhi 40 punts per paraula ben lletrejada, màxim 12 lletres, verbs amb infinitiu, més formes conjugades, homòfons, cultismes, diaires i guionets. Atenció, ja sabeu eh, que si la paraula no l'acabeu de veure clara, em podeu demanar ajuda i jo us donaré aquesta ajuda en forma de definició. D'acord? Doncs comencem per tu, Àngel. La teva primera paraula en aquest nivell 4 és... Perdigonades. Ajuda, sisplau. Sí, és el tret d'armes carregades amb perdigons. Perdigonades. Perdigonades. P-E-R-D-I-G-O-N-A-D-E-S. Molt bé, fantàstic. Defenses tu sol al pavelló, eh? Vinga, a veure, la primera paraula pel teu equip és aquesta. Tibet o Birmà? Eh? Tibet o Birmà? Vols ajuda, a... sí. oi? Mira, l'ajuda és grup de llengües que tenen l'origen en el Tibet i a Birmània. <fussin> Tibet o Birmà. T-I-B-E-T-T-U. Incorrecte, has dit dues T's i aquí només hi anava una. Tibet I aquí només n'hi anava una. No passa res, encara tens una vida, val? Feu-li l'aplaudiment, ah. eh? Feu-li l'aplaudiment perquè déu nhi les paraules ja del nivell 4. Molt bé, seguim, anem cap a la Clara. Clara, la teva paraula és inquisitu... Perdona. inquisitorial. Inquisitorial. Vols ajudar, eh? Relatiu a la Inquisició, és a dir, el tribunal que vetllava per la puresa de la fe catòlica castigant qui se'n desviava. Inquisitorial. Inquisitorial. I, N, S, I... Incorrecte, has dit S, I. Aquí anava una Q, U, I. Doncs ja hem escoltat el jurat, Q, U, I. De moment tenim aquí el, la vida, continua jugant, tranquil·la, respira. Anem cap a l'Abel, no tens vida, compte, eh, Abel, ara. La paraula que, que has de defensar és fragmentació. Fragmentació. F, R, A, G, M, E, N, T, A, C, I, O, amb accent tancat. Molt bé, molt bé. Molt bé, Abel. Torno cap a tu, Àngel, eh? Com que tenim la Joana, la tenim asseguda, doncs hauràs de lletrejar tu aquesta paraula, val? I la paraula que ve ara és barrundanya, barrundanya. Ajuda. És una tempesta molt forta, una barrundanya. Barrundanya. B, A, R, R, O... Incorrecte. Aquesta vocal és una U i no pas una O. Barrundanya, amb una U, eh? Aplaudiment per l'Àngel. Som-hi. Abel, l'última paraula del nivell 4. Aquí la tens. Vinga, tranquil. Rescalfaríeu. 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 R, E, S... Incorrecte, aquesta paraula s'escriu amb dues es. Rescalfaríeu amb dues es. Val? Li fem aplaudiment també sí. perquè ell seu... Sí. Doncs molt bé, ja veieu el nivell 4, aquest ja comença a ser una mica perillós, perquè mireu com ens ha deixat aquí estabornits a tots els concursants. Ens queda la Clara i amb ella passarem a la següent prova, amb la definició amagada. La definició amagada ja saps, Clara, ja m'adreço a tu perquè estem tu i jo sols aquí per, continuar jugant i sumant punts. Jo et diré una paraula en tres definicions. D'aquestes tres definicions, una és la correcta, la que identifica el significat d'aquesta paraula. Sí? Doncs mira, la primera paraula eh, serà triscar. Triscar. I triscar pot ser robar, pot ser amagar o pot ser esquilar un animal. Triscar pot ser robar, amagar o esquilar un animal. No cal que premis el botó perquè estàs tu sola, tranquil·la. Eh, la tercera. Tu dius esquilar un animal i el jurat ens diu per què creus que és esquilar un animal? O no robar o l'altre? Per què? Eh, és un tema de vibracions, no? Mm, és un tema interior. Molt bé. Escolta, li ha vingut la llum a sobre i li ha dit... És aquesta, ja està, no passa res. Escolta, jurat, esquilar un animal, d'això se'n dius triscar? Sí, senyor. Molt bé, acabes de tu soleta guanyar 25 punts pel teu equip, val? I encara tens la possibilitat de guanyar-ne 25 més, perquè ara et diré una altra paraula i haurem de veure com va la cosa. Mira, la paraula és enderris. Enderris, què et suggereix a tu? Què, què et diu aquesta paraula? En... Així és d'entrada, eh? Vull dir... El què, perdona? Cap endarrere. Cap endarrere. endarrere. Tu dius que enderris és caminar cap endarrere, sí, no? Sí, sí. <laughs> Val, no ho sé, eh? Jo, mira, et diré tres definicions. Aviam si s'acosta una mica el que tu pensaves. La primera pot ser trastos inútils. La segona pot ser conjunt de camins de muntanya. Mira, aquesta una mica és això de caminar, eh? Conjunt de camins de muntanya. I la C, part del darrere. Que aquesta també, eh? Perquè també has d'anar enrere, eh, tu? Val? Per tant, trastos inútils, conjunt de camins de muntanya i part del darrere. Què són els enderris? Vinga. Mm, la primera. Tu dius que són trastos inútils, no? Doncs aviam el nostre jurat que d'inútil no té res, ja veuràs tu el que ens diu. <tots> És correcte. <tots> molt bé, molt bé. Escolta, 25 punts més que pugen en el vostre marcador, per tant, fantàstic. Tu soleta n'has guanyat 50, i nosaltres, tot i que tenim la Clara, i estem contents que ella hi sigui encara aquí, avancem i ho fem amb el nivell 5. Música Doncs vinga, Clara, continuem tu i jo, eh? Vull dir que aquí, si vols, pots atensar una miqueta, si vols una miqueta... Aquí, vale, ja està, ja està bé, ja està bé. Mira, tres paraules que has de defensar. No tens vida, per tant, si les tres les has de dir correctament. Val, mira, la primera. Ai, Déu meu, m'estic quedant sense esma, eh? És cal·ligrafització. Cal·ligrafització vols ajudar. Procés de l'escriptura que consisteix a fixar les formes ràpides cursives en formes estereotipades i poc reals. Cal·ligrafització. Cal·ligrafització. C, A, L, geminada, I, G, R, A, F, I, T, Z, A, C, I, O, amb accent tancat. Molt bé, Clara. Molt bé, Clara. Recordeu eh, que cada paraula ben lletrejada són 100 punts. Acabes de guanyar 100 punts. Està molt bé. Continuem. Anem a la següent paraula que hauràs de defensar. I és aquesta. Exacte. Silenci en el públic. Eh? Vinga, Clara, paraula per tu. Jo crec que és un pèl més fàcil que l'anterior. Aviam, aviam. És aquesta. Radioaficionada ràdio aficionada. Ajuda. Vols ajuda? I jo te la dono. Aficionada a la comunicació a distància per mitjà de les zones electromagnètiques. Ràdio aficionada. Ràdio aficionada. R amb accent Incorrecte, aquesta paraula no porta cap accent. Mmm, ràdio aficionada no porta accent. Val? Un aplaudiment per la Clara, perquè ho ha fet molt bé. Ha arribat pràcticament al final. Ella soleta, fantàstic. Doncs molt bé, els tenim ara tots asseguts, però tranquils, que abans d'arribar a la puntuació volem que s'aixequin, ja ho veureu. Atenseu-vos a la taula, apropeu-vos a la taula, molt bé. Ara sí, eh? ara estem en disposició, després de totes les proves i tots els lletretjos que hem fet de les paraules, volem saber quants punts hem acumulat. Aquests. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. D'una banda, el FEDAC Cerdanyola, anunciat al grup B de Cerdanyola del Vallès, han aconseguit sumar 315 punts. Molt bé, 315. I de l'altra banda, del grup B de l'Institut Forat del Vent, també de Cerdanyola del Vallès, n'han aconseguit sumar 180. 180 punts, que són molts punts, també. Doncs, doncs, ja sabem ja sabem els punts que hem fet avui, ara volem saber, i avui serà més important que mai, això del pica ranking com se situen ells al pica ranking i quina és la nostra classificació final que donarà accés a les semifinals de, de, de del nostre programa. Per tant, jurat, Volem sentir els quatre semifinalistes. El nostre pique rànquing queda configurat de la següent manera. En quarta posició, el grup A de l'Institut Rovira i Forns de Santa Perpètua de Mogoda amb 595 punts. En tercera posició, el grup B de l'Institut Montserrat Colomer de Sant Esteve de Rovires també amb 595 punts. En segona posició, el grup A del Col·legi Sant Gabriel de Ripollet amb 615 punts i en primera posició, el grup B de l'escola El Cim de Terrassa, amb 650 punts. Aplaudim, aplaudim aquests quatre centres. Aplaudim. Perquè són aquests quatre centres els que ja a partir de la propera setmana entrenaran en fase semifinal i d'aquestes dues semifinals ens apareixeran els dos centres finalistes. Abans de marxar, vull agrair a la Clara, a la Joana, a l'Àngel, també a la Rosa, a l'Adrián i a l'Abel, també a tot el públic que heu vingut amb ells, que els heu acompanyat, i als professors que heu vingut dels vostres respectius centres educatius, l'esforç que, que feu, que feu per la llengua catalana, perquè avui heu demostrat que esteu superpreparats, i també els que esteu a casa, dir-vos que ja està, fins aquí hem arribat a les fases classificatòries, però que serà a partir de la propera setmana quan tinguem primer les dues semifinals i després la final per saber quin centre educatiu guanya el nostre Picalletres. Que vagi bé, ens veiem la propera setmana. Adeu!